Suposo que és la senyora Ballarín, no? Senyora Ballarín, doncs, la llei de les APU atribueix a l'administració local la competència per desplegar el model de gestió de col·laboració públic-privada que suposen aquestes APU. Li demanem que ens informi en el transcurs d'aquesta Comissió d'Economia quins són els esborranys de projectes supervisats d'entitats, eixos i organitzacions que han mostrat el seu interès en desenvolupar-se com a APUs en els seus respectius eixos comercials, i així mateix sol·licitem conèixer com està avançant cadascun dels projectes i quina projecció tenen de materialitzar-se. Ja sap que a la Comissió d'Economia del febrer del 2001 vam demanar al govern municipal que es comprometés a la iniciativa de crear una oficina tècnica. Aquesta oficina a dia d'avui no s'ha constituït. A la comissió del mes de gener del 2002 vàrem sol·licitar conèixer quin era el pla estratègic que el govern municipal es fixava en quant al desenvolupament. Evidentment, ens va sorprendre saber que no hi havia cap pla estratègic en curs. Posteriorment vàrem demanar en les al·legacions del pressupost del 2009 la creació, vam reiterar la idea de crear l'oficina tècnica. Vostès ens van dir que hi havia un contracte de supervisió dels esborranys dels projectes d'entitats. En fi, en termes generals volia dir que no s'havia desenvolupat ni l'oficina ni el pla estratègic. Volíem saber com està tot això.